Bona, sí, mira, era per fer una comanda de sushi, nachos amb guacamole i pizza barbacoa i sobretot molt de vi català! Hola, que ràpid! El sushi és un plat delicat, lleuger, llavors prova de maridar-lo amb un vi blanc jove, fresc, suau, perquè així quedarà superbé, quedarà equilibrat i a la boca estarà molt bo. També podries provar de menjar-ho amb un rosat suau. Good! 2. Vale, gent, heu de tastar els nachos amb guacamole i formatge amb escumosos, perquè tens el guacamole, el formatge així com molt greixós, el nacho també crunchy, el pico de gallo així refrescant, i amb escumosos us queda superbé perquè, clar, tens el greix d'aquí que amb l'acidesa i les bombolles dels escumosos fa que es desengreixi tota la boca i fa que puguis seguir menjant i bevent i que està superbé i ho has de tastar, de veritat. O sigui, m'encanta això. Està tan bo, tio. 3. La pizza barbecue ens la menjarem amb un vi negre jove perquè tota la carn, el formatge, el pernil dolç de la pizza quedarà molt bé amb la fruita i la frescor d'aquest vi negre. Per tant, no em vinguis amb tonteries, que el vi català marida superbé, ja sigui en plats fast foods com els d'avui com en menjar més elaborat. De veritat, prova-ho que t'agradarà!